bé doncs segons el sociòleg alemany Carsten Krueger el terme societat del coneixement ocupa un lloc estel·lar de la dis discussió actual de les ciències socials. Diguem que es tracta d'un concepte que aparentment resumeix i analitza les transformacions socials que s'estan doncs, produint en la societat moderna. Al mateix temps, però, ofereix una visió de futur per guiar normativament les accions polítiques. Això s'associa amb altres termes com societat de la informació o societat xarxa, que realment doncs, hem estat parlant d'aquests temes al llarg d'aquests programes. Ens ajudarà a comprendre tot això perquè sembla una mica doncs, abstracte i perquè puguem profunditzar-ho millor, el Felipe López Aranguren. Ell és un dels intel·lectuals més compromesos els nostres temps. Ja han tingut algun cop en aquest programa. sociòleg, coordonat amb el Premi Nacional dels Drets Humans. A més, és membre de l'Associació Catalana per la Pau, col·laborador del Centre d'Investigació per la Pau i així mateix doncs, ha estat professor en diverses universitats, col·labora en diverses revistes i diaris, imparteix conferències sobre sociologia, sociologia, cultura, pau, desenvolupament... Bé, jo crec que és interminable, no? I que pràcticament doncs, ja és el nostre sociòleg de capçalera. Hola, Felipe, què tal? Hola, bona tarda, què tal? Déu-n'hi-do, quina carrera! Sí, no ho veus? És una mica fort. Segons la visió del sociòleg aquest que comentava, no? del Karsten Kruger, que ens ha servit doncs, per introduir el tema. D'una banda ens parla de resumir les transformacions socials i d'una altra, d'una guia normativa de futures accions polítiques. Com, com ho veus, això? Hi ha coherència entre aquestes dues vessants? A veure, quan parlem de societat del coneixement, és veritat, perquè finalment el poder té la necessitat del coneixement no? i de tindre eh, sota control els ciutadans, no? i per tant ha de conèixer. No? Una cosa és que el poder coneixi i una altra cosa és que la, la, població civil coneix. No? I aleshores eh, els mitjans de comunicació són fonamentals i l'educació també, per suposat, a, a l'hora de eh, trobar coneixement i eh, no és necessari ni és forçós que el que hi hagi moltes televisions, per exemple, eh, facin una millor qualitat de la televisió. No? Jo em recordo quan vam parlar de l'arribada la de la televisió privada, que milloraria aquesta merda de televisió pública que teníem, bueno, pues no és veritat, eh, ha destrossat tot, i per més que tinguis molts mitjans de comunicació els telediaris de les diverses cadenes no deixen de ser eh, interessos de les pròpies cadenes i interessos financers. Aleshores estic d'acord en que hi ha una, una escletxa en tot allò eh, hem parlat abans de que fa 50 anys la gent no tenia una altra, eh, una altra branca per treballar i en aquest moment amb internet i amb la, la xarxa en red eh, sí que es pot treballar i per tant l'individu la població, té una capacitat d'entendre, comprendre i arribar a la veritat millor que abans. Però eh, això significa també una ciutadania dinàmica. No és el mateix entrar a YouTube a veure cançonetes que entrar a YouTube a buscar documentació i a, i a conèixer. De fet, abans has dit una cosa molt interessant i és que hi ha unes altres vies ara i segueix a venir una escletxa digital diguem digital, perquè parlem de digital, eh? però una escletxa entre tots els que hi arriben i els que no, que per molt que hagem, haguem evolucionat i siguem a la ciutat del coneixement, això hi és. Sí, la xarxa hi és. El que passa és que no tot el que hi ha a la xarxa és veritat, perquè també hi ha moltes coses que són mentida o que no són veritat o que són simplement opinió. Hi ha gent que confon molt l'opinió amb la veritat no? i amb la realitat. No, no tot és opinable en el món. No? Jo no puc opinar que els camps de concentració nazis no existien. No? Això mm -hmm és una qüestió que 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 està ahí, no? I per tant, no no puc opinar que no. Per tant, eh la la població està una mica atrapada en cercles petits, no? Jo veig el Facebook, per exemple, i eh si tens molts amics, no surts tampoc dels dels mm. amics, no? És a dir que es fan també guetos, no? Guetos artístics o blog dels poetes o el blog de no sé què, però tot allò està també una mica aïllat, no? És a dir que el ciutadà té dificultats dificultats l'hora de comprendre la seva realitat i separar-la de la realitat virtual, no? que, que és complicat.